Mira, la foto del casament de la infanta l'Iñaki Urdangarín. Que fort. Era 1997, concretament el 4 d'octubre. Es van casar a la Catedral de Barcelona. Així ho van decidir els nuvis, perquè aquí es trobaven com a casa. Ella treballava a la Caixa i ell era un mite de l'handbol al Barça. Hola, buenos días. Saludos desde Barcelona, ciudad que hoy es el escenario de la boda de la infanta Cristina e Iñaki Urdangarín. Televisión Española inicia en este momento, cuando son las 8 en punto de la mañana, un programa especial para hacerles llegar todo lo que ocurra. Ho recordo perfectament perquè tot just jo començava a estudiar la carrera, Comunicació Audiovisual. En aquells moments volia ser realitzadora i veia la gran quantitat de càmeres i el desplegament tècnic que havia fet Televisió Espanyola. Intentava imaginar com ho faria jo si estigués allà, no? Dirigint tot això, realitzant aquest esdeveniment. Como ven ustedes, poco a poco los invitados han ido ocupando sus posiciones. Es la llegada de Iñaki Urdangarín, del novio. El máximo clamor en la plaza de la Catedral ante la llegada de la reina y el príncipe de Asturias. Es la primera imagen de la novia. Ahí la vemos con ese secreto también guardado, el vestido de novia que luce doña Cristina. Com a periodista, sens dubte, m'hagués encantat cobrir esdeveniments aquest o d'altres d'aquestes característiques perquè és molt gratificant a nivell professional el poder explicar als espectadors el que està passant, l'actualitat i sobretot si són fets que saps que passaran a la història. Sí, quiero.